Bàrbara, bon dia. Com estàs? Bé, molt bé, no tan bé com tu. Gràcies. És molt guapa, avui. Ja t'ho explicaré, ja. Que sempre em foto amb la teva panxa, que estàs molt grossa, tal, no sé què, però estàs molt guapa. Gràcies. De tant en tant... T'ho agraeixo. Quan una ha posat uns quants quilos a sobre i tot canvia, s'agraeix que algú li digui una cosa maca. Guapa! Gràcies! Ja està, ja podem deixar aquest moment de rosca i, si vols, comencem a parlar de tele. Perdona? Què passa? Tu portes la teva tassa, també. O sigui, t'has portat una tassa? Sí, amb Nesquik. Em dóna energia, si m'agrada. Molt bé, o sigui, era un problema... Perdona? Què? És la del programa del Jimmy Fallon? El Jimmy Fallon, sí. Sí. Que bo, aquesta te la vas portar de Nova York? Sí, vaig anar un dia. Bueno, tenim molt temps o no? Què tenim, un quart d'hora? Tranquil, el temps que vulguem, manem nosaltres. Vale. No, és que quan vaig anar a Nova York vaig dir jo vull anar a un programa de televisió americana i volia anar doncs, a algun que es pogués fer allà a Nova York i vaig anar al del Jimmy Fallon. I la veritat és que va ser una experiència brutal. Crec que ens brutal. Ho vas explicar. Ens ho vas explicar en directe un dia. No, crec que t'ho vaig explicar en directe a tu, però fora de càmera. No, però vaja, no, sí. Que t'has portat la tassa, o sigui, perquè tenies l'ego ferit. Sí, o sigui, no, jo no. Tinc tassa i tu no. Exacte. I t'has portat la teva tassa. Ella porta tassa, jo també molt vull bé. Portar la meva tassa. I és que sí. No, bàsicament jo crec que era una qüestió de... D'higiene. No volia dir aquesta paraula, però clar, o sigui, aquests gots... Jo vull tenir la meva tassa. Mai se sap d'on venen aquests gots. I és com... Escolta, que estan molt nets i se netegen cada dia i vale, es posa aigua. Vols veure? Toma. Molt bé, sí. A partir d'ara ja no tornaré a portar la tassa. Escolta, que hem vingut aquí, no hemos venido a hablar de ti, sinó hemos venido a hablar de la tele, de la perquè tele. Avui parlarem de Los Viernes al Show, que és la gran estrena d'aquesta temporada. Ai, sí, què? Diria. Com va anar? Doncs ja tenim dades d'audiència perquè Los Viernes al Show va registrar un 18-3 i el Deluxe un 20-3. Això podem considerar-ho gairebé un empat tècnic, perquè en números d'espectadors totals, doncs Los Viernes al Show va superar un pèl, però en share va estar per sota. Això ho podríem definir-ho com un empat tècnic. Però vaja, que li va plantar cara. Sí, està superbé. A sobre, doncs Deluxe va treure tota l'artilleria pesada amb una entrevista a l'Alberto Isla parlant de coses molt lletges sobre la família Pantoja. O sigui, a sobre la fàbrica de la tele va fer aquella campanya que vam veure sí. La setmana passada. Deluxe, jo soy Deluxe, en què doncs, les cares més consolidades de la cadena emplaçaven els espectadors a veure el Deluxe, tot i encara no tenir l'escaleta tancada, tot i encara no tenir el convidat tancat, dèiem, no, aquest divendres a veure el Deluxe, jo soy Deluxe. Bé. Escolta, feia temps que Antena 3 no li podia plantar cara a Telecinco, no, la nit dels divendres? Sí, també s'ha de dir que és una estrena, llavors és una mica l'efecte escuma que al principi comença molt fort, però ja veurem si això s'acaba aguantant. Sí, normalment les estrenes s'acumulen amb més audiència per aquest factor, doncs a veure què passa i què ens proposen. I què ens proposa Los Viernes al Show? Doncs com havíem dit, doncs, un humor, unes entrevistes, un entreteniment en definitiva doncs, molt més blanc. Diria que aquests són els grans eixos, eh? És l'humor, les entrevistes i una mica la música, molt, molt musical. Vaig veure un programa com molt musical i que va anar com de molt bé a una miqueta menys, és a dir, es va anar desinflant una miqueta, però també s'ha de dir que van començar molt forts, perquè van començar amb un número musical, per mi el punt fort del programa, Arturo Valls i Manel Fuentes, que van fer com una paròdia de l'actualitat, cadascú parodiant alhora un artista, Arturo Valls fent d'Elton John i Manel Fuentes, el líder de Podemos, Pablo Iglesias. Anem a veure-ho. Voy de mercadillo por la vida, allí compro mis camisas, aunque al levantar el puño me tire de la sisa. A veces los pantalones me los compro con cupones. Ser un revolucionario tiene sus limitaciones. Ay, ya veréis en las elecciones. Ay, ay. ¿Qué tal que en Madrid hay un barco con un montón de consejeros que se gastaban tu pensión? Desde rato hasta el tanto se han pegado un festín y tú pagando comisión ahí en Caja Madrid.
Qué lo grande, no, tot? Sí, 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 ja vam dir que seria un programa amb una factura i molt cara i amb una, amb, de gran format, és un programa d'entreteniment de gran format. Soc molt fan d'Arturo Valls, sobretot. M'encanta. Sí, ens agrada sí. molt el rotllo que té. Manel Fuentes també està molt bé, és una parella que funciona, al contrari que... A mi m'agrada més, l'Arturo Valls. Al contrari que què? No, anava a dir que Juan Carlos i Sofia, però això... Un xiste que tenia preparat, perquè ja t'ha xupat... No, tampoc! No porta res! No, jo sóc que... més d'Arturo Valls, sí, la veritat. Sí, jo també, a mi m'agrada molt Arturo Valls. Sí. Té un rotllo, no molt sé, guai, com sí. un pèl més naïf, amb aquests somriures a la càmera, aquests acudits dolents, perquè són molt dolents els acudits que fa. És molt espontani, és molt espontani, és molt ràpid. Sí, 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 té aquesta espontaneïtat que és el que ens agrada. Doncs bé, és un programa que, com he dit, doncs va començar de més a menys i va anar perdent pistonada, sobretot amb les entrevistes, perquè van entrevistar a gent que ja coneixem massa, a Melendi, Santiago Segura, és que l'hem vist moltíssim. Oi, quina mandrota, Mario no? Casas, una entrevista a Mario Casas que... Sí. I a part perquè sí, no? Perquè no està promocionant res ara Mario Casas, o sí? No, però és que prefereixo veure el ficus de casa com creix que veure una entrevista a Mario Casas que no va portar absolutament res al programa. Però per sort, doncs, amb el pas del programa van fer un número musical on sortia Cristina Pedroche una mica lleugereta de roba i això, doncs, com si haguéssim, va tornar a enganxar a l'audiència, sobretot masculina. El programa, diria també, un dels punts negatius és que és un pèl llarg, però moltes vegades no és culpa seva del programa o de la productora, és culpa de la cadena que volen que els hi omplin 2 hores ben llargues de programació i clar, que... Has de fer com a guionista o com a productor és fer seccions reiteratives. Tenia una secció que es deia Karaoke Camp, que feien cantar gent del públic cançons, i ho vaig trobar un pèl gratuït i no m'estranyaria que sigui una de les seccions que vagi perdent pistonada a mesura que es van fent més i més edicions. Sigui com sigui, com havíem dit, un programa molt car i tenen tota la pressió de l'audiència perquè, clar, és la correlació directa, més facturació de programa, més audiència has de fer, més pressió tens. Si no continuen amb aquestes bones dades d'audiència, que hem dit que un 18/3 és molt bona dada d'audiència, si no continuen així, hasta luego bicicleta, los vienes al show. O sigui que... És que això t'anava a dir, perquè si deies que era un programa amb una factura tan cara i tal, recordem, Hablé con ellas, que teòricament anava bé, però els sortia molt car i van dir fora. Vull dir, sí, com sí. aquests no continuïn plantant cara a Sálvame Deluxe, cada divendres, exacte. Si els surten tan cars. Sí, ho tenen molt difícil, i a sobre fent aquest entreteniment blanc i pur, que no ven el morbo, que ven l'altra cadena. Ja veurem a veure com... Cristina Pedroche amb roba interior tampoc aportaria gaire més que l'entrevista a Mario Casas, què vols que et digui? No, no, Alberto Isla, vols dir, no?, que van entrevistar el Deluxe. Sí, sí, com sigui, ja veurem a veure com evoluciona, perquè, bueno, ho tenen complicat. Ja veurem. No ens movem d'Antena 3 perquè hem de parlar de l'Hormiguero. L'Hormiguero que estrena secció. Tenia una secció que estava a la nevera des de fa molts dies, des de que va començar la temporada, tenia una secció que van rescatar una mica de l'anterior projecte de 7 i Acción, que és la productora del Pablo Motos. Doncs tenien una secció que sortia un reporter alemany, doncs que amb una mirada exterior s'anaven rient una mica del folklore i dels frics espanyols. Y ahora la han rescatado y buscan el español del año. Vamos a ver, adelante vídeo, señores de realización, pónganmelo, por favor. ¿Te callas tú o hago yo? ¡Imposible! ¡Imposible! ¡Libertad español! Hoy busco al español del año. Acompáñenme. Was könnte der nächste Kandidat für den Spanier des Jahres sein? ¿Qué ha dicho? ¿Usted se imagina yendo a la fiesta del orgullo gay? Espere, que voy a salir a la tele y me voy a poner el diente que lo tengo aquí en el monedero, porque... Ahora, ¿qué decía? No sé qué está... ¿Se está perdiendo el hombre español, el macho español? No. Això és de veritat? Jo crec que pot ser de veritat. Això està fet per un noi que es diu Jordi Multó, que és productor i guionista alhora. És un crec, i jo m'imagino que segurament aquest senyor, doncs, van veure que es va posar la dent i van dir, torna-ho a fer ara mateix, que ho fem bé i ho enquadrem bé. Una cosa una mica desagradable, sigui com sigui, però ja veurem, jo estaré enganxat a l'Hormiguero per veure aquesta secció, a veure si la fan regular, ja veurem, perquè l'escaleta una mica de l'Hormiguero va variant moltíssim, yeah. No tenen la mateixa escaleta d'un programa a un altre. Allò que dèiem de la capacitat de renovació de l'Hormiguero, que un programa a l'altre pot no semblar-se en res, absolutament.
Continuem parlant d'Antena 3 i parlem de Tu cara me suena mini, que què passa amb aquest programa? Que es manté allà, està en una franja molt disputada perquè està els dijous a la nit amb Àguila Roja. Què més fan els dijous a la nit? Àguila Roja, Televisió Espanyola, que és líder absolut, sí? 20-7 de Xer, Gran Hermano, 18-1, que ha fet com una pujadeta gràcies a un triangle amorós una mica estrany, amb un tal Omar, un tal Paula, una tal... Has vist Gran Hermano? No. No passa res, continua igual. Re. I després, doncs, la tercera opció seria tocar a Me Suena Mini, 15-2, seguint amb aquesta línia que dèiem d'entreteniment blanco, casto i puro, i tot i que per aconseguir aquesta audiència, doncs, fan patir una miqueta els seus concursants. Home, no, Anem a veure-ho. Pues venga, que gire la rueda. Venga. No la hagamos sufrir más. Algo potente, moderno y guay. Venga. A ver. ¡Mira, Isiros! Bueno, ¿qué pasa? Mírate una cosa que hizo mi amigo Arturo Valls. Es que me parece que no le gusta mucho Miley Cyrus, ¿no? Ah. ¿No te gusta? Es guarra. M'encanta. Home, però t'haig de dir que és... Per favor, és un... Miley Cyrus. Miley Cyrus, en primer lloc. Espera, no em diguis que has tornat a la teva reflexió aquella de... No. Què passa? Perquè, clar, home, està atemptant contra l'honor de Miley Cyrus. Estan atemptant contra l'honor de Miley Cyrus. M'encanta, perdona, sóc fan d'aquesta nena, que bona. Però, a part, és un comentari, trobo, supermasclista, perquè, clar, o sigui, si Mario Casas fa això, va lleuger de roba per les sèries i les pel·lícules, ningú diu res dolent. És un comentari molt masclista, però molt cert, perquè Miley Cyrus és guarra, però guarra, o sigui... Però escolta, fixa't els nens, El Justin Bieber, no, jo no crec que és Justin Bieber, que se droga. Què està passant? Cyrus, no, jo no crec que ser Miley Cyrus, que és guarra. Què clau tenen els nens? Però què ens passa quan creixem? Qui és fan d'aquesta gent, llavors? Perquè si no ho són els nens, no ho acabo d'entendre. Però bé, si vols, continuem parlant de nens? Vinga, va. Sí, vale. Perquè si em dius que no tenia res més preparat. Parlem d'una estrena d'aquesta setmana que es diu Quién manda ahí. Un concurs familiar per les tardes dels diumenges, que competirà amb la Campos. Qui manda ahir o qui manda aquí? Qui manda ahir? Jo tinc apuntat qui manda ahir. Aquí m'estan dient, qui manda aquí? Qui manda aquí? Doncs és qui manda aquí, gràcies, amigos de realització. Està clar que manen els amics de realització. Sí, mana l'Òscar. Doncs, com dèiem, és un concurs familiar de Jazz Music i presentat per Javier Estrada. Hi participen tres... Ai, Javier Estrada. Vale, fa una mica de... Val, espera't a veure... Pobret, oi, pobret, és molt lleig això que acabo de dir. Qui, Javier Estrada, sobre que estàs dient lleig. Pobret, però és un home que em fa mandra. Ja. Ai, però ara m'ha sabut greu. No passa res, aquí Javier, hola, què tal? És un programa doncs, que vol competir amb aquesta franja de la Campos i el Bigote Arrocer i... Bàsicament, tres famílies competiran en proves com molt casolanes, amb elements que tenim per casa, que si rentadores, que si copes... Que el si... típic programa de Televisió Espanyola de tota la vida. Sí senyora, això és així, entreteniment per tots els públics, res a criticar, o sigui, Monagal no podria dir res en aquest sentit, tot i que hi ha gent que sí que critica que només s'ensenya un tipus de família que li interessaria a Televisió Espanyola, és a dir, s'ensenyen famílies com molt tradicionals i altres tipus models familiars, doncs, com famílies monoparentals, o amb pares o mares homosexuals, doncs no s'ensenya, com dèiem, les famílies que hi surten són com molt tradicionals. ¿Tú usas mucho la lavadora en casa? Nunca. ¿Nunca? No se hace nada. Por ejemplo, vamos a ver, la ropa delicada, ¿a qué temperatura hay que lavarla? ¿Yo? No sé. ¿Ni idea? Para que hagáis una idea de lo que... Por ejemplo, a mí me han dicho, a ver, la ropa de color no se puede mezclar, pero la ropa blanca y la negra siempre va junta. Sí, ¿no? Sí, ¿verdad? Para que... ¡No! ¡Que si no se mancha la blanca! Ven un momento, Tomás, mira, ven. Mira aquí, mira ahí. Brito, no muerde. No muerde. Vamos. M'és igual el vídeo. Ara m'és igual perquè m'han donat una sorpresa. Què és això? Vés a buscar-la. Ha vingut l'Òscar i ha portat la meva cadira de l'IKEA.
¡Bravo! La teva cadira vermella. ¡Bravo! ¡Fuera, fuera, fuera! Home, m'ho vas dir aquí, aquesta davant de tothom, i vaig dir, pues ara li portaré la cadira vermella. És complicada, de muntar, no pensi. Cap aquí, perquè... cap aquí. Ja, però et pots marcar un Pepe Villuela aquí, joder, joder, macho! Sí que és veritat que costa. Oh, que bé, la meva cadira. Estàs content? Fantàstic, a veure si està bé, perquè si té alguna cosa... La vaig fer servir només el dia que la vas portar, bé, eh? Molt bé, moltes gràcies. Mira que bé. Sí, de debò, ara que ens veu tothom, de debò, veieu aquesta cadira? Creieu que aquesta cadira té quelcom especial que faci que un home com en Joan Domingo, aquí en directe, em digui que si li dec una cadira o no, ni que fos això, jo què sé, escolta, una butaca de pell d'aquestes tipus Chester. I et diré més, no és ni meva, és de la meva llogatera, però havia d'estar al pis, està a l'inventari del pis. Molt bé, ja doncs, ja ara, està, ara ja t'és igual, no, per la tele. T'ho podia dir. Ah, no, que deixa'm, tenim temps per... Bueno, ràpid, és la una. Hi haurà Supervivientes 2015 a Telecinco i s'està preparant un projecte amb Flo i Dani Martínez a 4 que es dirà, o es diu ja de fet, Sopa de Gansos, i anirà això a 4 segurament. Molt bé. T'ha agradat? Sí, bueno, no ho sé, quan ho vegi t'ho diré, si m'agrada. Vale, i ja està, és tot això que tenia, ja no tinc res més. Ja no tens res més? Bueno, déu-n'hi-do, escolta, déu-n'hi-do. Doncs hem ajustat a la una puntual. A la una en punt, doncs a la una en punt és hora de fer una pausa publicitària. Joan, gràcies, com sempre. Tornes la setmana vinent? Sí, sí, sí. Sí? Sí, vols que torni? Sí, jo, per mi, en principi, sí. Jo encantadíssim. Ens veiem. Pel que faci falta. Ens veiem d'aquí una setmana. Se m'ha caigut la petaca. Fem una cosa, fem una pausa per la publicitat, canviem una miqueta tot aquest plató, portem moltes més coses i ens veiem de seguida, en uns minuts. Que esport.